Bones, benvinguts al primer vídeo 360 graus de joventut de Vilafranca. Què és un vídeo 360 graus? Doncs és la manera de gravar tot el que passa al nostre voltant. Esquerra, dreta, davant, darrere, amunt i a dalt. I com ho podem visualitzar aquests vídeos? Doncs si teniu un mòbil, us recomanem que entreu a YouTube, que mireu de programar vídeos 360 i aviam si teniu la possibilitat de visualitzar-los. Per exemple, nosaltres cliquem aquest, el anem movent i tal qual movem és com si moguéssim la pantalla, ja sigui movent el mòbil o amb el dit, vale? Però no tots els mòbils accepten aquest tipus de vídeos, per tant, si no ho podeu fer a través del mòbil, seguiu-me, aneu movent el ratolí i aviam si ho podeu veure a través de l'ordenador. Veieu, movent el ratolí de l'ordenador, podeu desitjar enfocar la mirada allà on més us vingui de gust. I si no en teniu prou i teniu ganes de viure una experiència immersiva, us recomanem que mireu vídeos de 360 graus amb ulleres de realitat virtual perquè ho disfruteu encara més. Oh. I recordeu, si us han agradat aquest tipus de vídeos, seguiu-nos a les xarxes, a Facebook, a web, a Instagram, etc., perquè us donarem més notícies sobre aquest tipus de vídeos.